Pues només qui vingui i ens vegi. Jo crec que és la millor raó o la millor sorpresa que es poden trobar si no ens han vist mai, que ja espero que sí, que tota la gent que vingui almenys ens hagi vist alguna vegada, que vingui, que serà un gran partit, que són uns quarts de Champions contra el Real Madrid i serà un partit que suposo que ningú oblidarà. I fins a quin punt representa doncs, una gran millora, no? No només pel futbol femení, sinó per l'esport femení, que s'omplirà el Camp Nou. Doncs és mesura extraordinària. Jo crec que és alguna cosa que no s'ha vist mai. Potser inclús podem fer rècord d'assistència. És un gran pas pel futbol femení i no només aquí, sinó arreu del món.